Ciutadans de Catabàrnia, jo sí que sóc aquí. I sóc aquí perquè els manipuladors de sentiments, d'institucions i de banderes han volgut enverinar aquest territori ple de gent trempada, unida i de pensament lliure. Sí que sóc aquí perquè el lloc on vaig néixer s'ha omplert de barroers que ho esmenen tot. Volen dividir els catalans, fer creure que s'han trencat famílies, amistats i negocis, i insisteixen que anem cap a la ruïna més absoluta. I no s'ho creuen ni ells. I a la Rosa d'Abril, que la deixin tranquil·la il·luminant la catalana terra, ens sortirà més a compte que apagar el rebut de la llum. Així som els ciutadans de Catabàrnia. Mantenim el sentit comú que mai hem perdut. No fem cas dels disbarats, d'aquells que van disfressats de ciutadans del món. Prou de fer creure que els nostres nens estan adoctrinats. Prou de dir que aquí ho diem els veïns del replà. Volem seguir sent el poble dels calçots i els castellers, de la Fèria d'Abril, dels hereus de la Trinca i de la Carmen Amaya, i del Rubianes i del Polònia. A Catabàrnia riem sense manies de tot i de tothom, i mai s'ha perseguit ningú. Per Nadal seguirem fent caliu familiar. A Catabàrnia sempre hi ha cabut tothom. Casa nostra és casa vostra. El bufó de l'Albà, diran els barroers. És veritat, sóc un bufó. Però al seu costat sóc un simple aprenent, perquè per molt que he fet, per molt que m'he esforçat, per molt que he treballat, encara no he aconseguit superar-los. Sempre han anat per davant amb la seva bilis. Però ara ha arribat el moment de dir, senyors barroers, les seves pallassades amb la democràcia s'han acabat. La Catabàrnia, serena, rica i plena, els avisa que si segueixen insistint en aquesta burla, la nostra actitud serà jovial, explícita, però també molt catalana. Així. Botifarra, que això no ho trencaran. Ciutadans, visca Catabàrnia, que és el mateix que dir visca Catalunya. Visc a Catalunya. Xist.